La destructora d'ànimes. La nostra història comença a Catalunya. Un dia, un científic anomenat Walter Parkes va examinar un objecte que havien trobat en un misteriós castell abandonat, el de Montsoriu. L'objecte havia passat per nombrosos historiadors que no n'havien pogut determinar amb exactitud l'origen, de manera que van decidir donar-lo als científics perquè determinessin el material del qual estava fet. En Walter se'l va emportar a casa seva per examinar-lo amb més detall al seu laboratori. Era una espasa molt estranya. Tenia una gran pedra a l'empunyadura, d'un color lila blavós, i tot i que feia més de 500 anys que estava enterrada, semblava intacta. La part per on l'espasa talla estava feta d'un metall misteriós, semblant a l'or. El científic no va poder determinar de quin material estava feta. Després de nombroses proves per saber de quin mineral es componia la pedra, en Walter va decidir extreure-la de l'espasa per, segons ell, examinar-la amb exactitud. Al moment d'intentar arrencar-la de l'empunyadura, l'espasa va fer una cosa que Walter Parkes mai podria haver imaginat. Va semblar que cobrava vida. Totes les coses del laboratori van sortir volant. Semblava que hi havia una gran tempesta dins la sala. L'espasa va volar al centre de la sala i es va quedar allà, flotant. De cop, amb un esclat, l'espasa es va transformar en un home. L'home, que gairebé no s'aguantava dret, va demanar un got d'aigua. Després d'haver-li donat una mica de menjar i aigua, va començar el llarg relat de la seva història. Va dir: «Soc Pere II. Fa anys que descanso en pau aquí dintre. Vaig ser traït pel meu propi fill, el qual va desterrar-me a viure en aquesta pedra per sempre més. I tot per voler quedar-se amb les meves riqueses, el meu regne, i sobretot, el meu castell, el meu bé més preuat, el castell de la meva família, els Cabrera. Però el recuperaré». Després d'escoltar el relat d'en Pere, el científic es va quedar molt impressionat. Es van passar tota la tarda parlant. En Pere li havia explicat la seva història. Pensant-s'ho bé, era com si hagués viatjat en el temps, ja que havia estat atrapat dins la pedra des de l'edat mitjana. Tot el que veia era nou per ell. Va resultar que l'home era molt educat i amable. Es van fer amics ràpidament. El rei va continuar el seu relat. Va explicar que el seu fill es deia Bernat. Ell es va casar amb una dona que es deia Dolça. Venien de dues famílies molt riques, ja que posseïen diversos castells, entre els quals el de Montsoriu. I aquest anhel de poder i riquesa va ser el que va destruir la família. En Bernat no era fill únic. En Pere havia tingut un fill més, en Ramon, que era el fill gran. Però en Bernat volia quedar-se amb totes les riqueses de la família i, tot i que no li pertanyien, ja que era el fill petit, estava disposat a qualsevol cosa per tal d'aconseguir el seu propòsit. I així va ser, dit i fet. En Bernat va assassinar el seu germà en secret enverinant-li el sopar. I com ja havia explicat abans, va desterrar l'ànima del seu pare a viure dins d'una pedra preciosa amb poders malèvols que no el deixaria sortir fins que fos arrencada de l'espasa. L'arma va ser forjada pels goblins amb una barreja d'or i metalls secrets feta especialment per a aquest propòsit, que en Bernat havia encarregat de fer. La van anomenar la destructora d'ànimes. Però és clar, com que ell havia estat atrapat dins la pedra, no sabia si el seu fill havia pogut acabar la seva feina i envair tot el món, com planejava. Així doncs, van decidir investigar. Primer van buscar per internet, però no van trobar res. Després van anar a la biblioteca i, un cop allà, van llegir tots els llibres d'història medieval. Quan s'estaven a punt de rendir, van trobar un llibre molt vell i empolsimat. Van obrir-lo i van descobrir moltes coses. El que en Pere no sabia és que mentre ell havia estat atrapat dins la pedra, aquella espasa havia sembrat el caos a tot Catalunya. Era una espasa molt poderosa. Massa poderosa. Tenia poders màgics. I no només matava, sinó que només de tocar el tall de l'espasa, la teva ànima era destruïda. I et converties en una ànima sense cap propòsit, sense poder pensar ni raonar ni res. És el que els científics coneixen com a estat vegetatiu. Pitjor que morir.
El poder que aquesta espasa va atorgar a en Bernat era infinit i no va tardar a imposar-se amb l'ajuda del seu exèrcit. Primer va envair Catalunya. Després va envair Espanya. Després, Europa. I tot seguit, es disposava a imposar el seu poder a la resta del món. Però el llibre explicava que, segons diu la llegenda, dos misteriosos homes, amb roba molt diferent de la que portava la gent d'aquella època, van aparèixer just quan en Bernat estava a punt de començar la guerra. Van robar-li l'espasa i la van destruir. Els dos nous amics es van mirar i van pensar el mateix. I si aquells homes que van derrotar en Bernat eren ells dos, que havien viatjat en el temps per derrotar-lo? Els esperava una difícil missió: inventar la màquina del temps i viatjar a l'edat mitjana per posar fi als plans del malvat Bernat. Dit així, semblava impossible, però amb l'ajuda de la gran ment d'en Walter, ho van aconseguir. El problema va ser que en Walter va tardar a enllestir la màquina 6 mesos, durant els quals en Pere va haver d'adaptar-se als costums actuals. El que més li va costar entendre va ser per què a vegades veia el que ell anomenava dracs grisos volant, que eren avions. Un cop la màquina va estar llesta, van viatjar al passat. No va ser difícil trobar en Bernat, ja que van preguntar a una persona del carrer on trobar-lo i els va explicar que gairebé sempre era el seu castell, el de Montsoriu. Li van donar les gràcies amb una bossa de monedes d'or i li van preguntar com es deia. Ell va respondre que es deia Joan. Molt temps després van saber que aquella persona era la que havia escrit el llibre en què sortia la seva història. Però això no ve al cas. En Joan els va explicar que en Bernat vivia al castell i des d'allà controlava el seu exèrcit. Va ser fàcil entrar-hi. Pot semblar un castell inexpugnable, però amb l'ajuda d'armes molt més avançades, i com que disposaven d'armes de foc, a diferència dels guardes de seguretat, hi van poder entrar molt fàcilment. Anaven superant els guardes d'un en un. En arribar a la sala on hi havia el tron del rei, per fi es van trobar. En Bernat era allà, vestit amb les seves millors gales. Segons el seu pare, estava irreconeixible. La set de poder l'havia transformat. Ja no era l'antic Bernat. L'espasa li havia canviat totalment les faccions. Semblava un fantasma. Ara estava molt més pàl·lid. En veure el seu pare, li va canviar la cara i es va posar a plorar. I va començar a dir que s'havia tornat boig i que ja no volia conquistar el món. Junts van decidir que el millor era desfer-se de l'espasa. Es van fer una última abraçada abans de llançar-la a un gran pou del castell molt profund per no tornar a veure-la. Després d'això, el científic es va acomiadar de pare i fill i va tornar al present. I el regnat de Pere II va ser un dels més pròspers que han existit mai.